Soc l'Oleguer Brunet, de Vins Petxinar, i avui us parlaré del vi novell, concretament del nostre projecte Garrí, que està composat per un vi novell, el Garrí Novell, i per al seu spin-off, el vi jove, per explicar la diferència entre un vi novell i un vi jove, el Garrí Syrah. Començaré explicant-vos què és un vi novell. Un vi novell és un vi que s'elabora només fermentant i embotellant. No hi ha repòs després de la fermentació, que és el que sí que fem en els altres vins, també en els joves. D'aquesta manera aconseguim mantenir la frescura de la fermentació i de tots els aromes encara del raïm que es poden percebre en un vi novell i que en un vi una mica més reposat es perden, en benefici d'una estructura més sòlida que llavors aguanta més bé el pas del temps. Per tant, el vi novell és un vi de temporada que el pas del temps l'afecta una mica més. Tot i que avui en dia l'elaboració amb dipòsits d'acer inoxidable i un control molt gran de tots els detalls fa que puguem allargar molt la temporada. Però nosaltres comercialment aconsellem que es consumeixi de Sant Martí, l'11 de novembre, i fins les èpoques de la festa de Nadal. Després ja començaran a sortir les noves anyades dels vins joves i llavors ja comercialment no té tanta gràcia. A més, aquells matisos ja han començat a desfer-se, a no ser tan evidents. Bé, un vi novell, només explicar-vos que la història dels vins novells és llarguíssima, és dels vins més apreciats històricament, però ha perdut importància sobretot en els últims 200 anys, que és quan el vi hem començat a prendre'l, a conservar-lo i fins i tot millorar amb el temps. Però en els anteriors mil·lennis de la història del vi doncs era el vi que tothom esperava, perquè fins llavors, a la final de la primavera, a l'estiu, doncs la gent es consumia uns vins que no eren agradables. I en canvi, doncs, per fi, després a més de tota la feina al camp, quan aconseguien assegurar-se de que els havia sortit bé, quan obrien el vi i estava bé, havien pogut baramar, etc. Era una festa de tota la societat, sobretot allà on s'elaborava vi, com a Catalunya. A tot arreu, sempre, a totes les zones elaboradores de vins, hi havia vi novell. El nostre Garrí novell l'elaborem amb Syrah, és un vi una mica més lleuger, no deixem macerar tant perquè tota la força dels vins negres al principi no volem que es transmeti exageradament, només les seves aromes, i en diem Garrí perquè com que la sortida del vi novell està relacionada amb la matança del porc, doncs li hem posat aquest nom. I per explicar, com us deia, quina és la gran diferència entre un vi novell i un vi jove, vam crear el Garrí Syrah. Aquest és un vi més reposat, que surt normalment a la venda a partir de maig-juny de l'any següent i que dura durant tot l'any i fins i tot podríem dir 2 anys, 2 anys i mig, perquè la veritat Syrah així ho permet, no? És un vi és més sèrio, tot i que és bastant aromàtic, té unes aromes més de fruita més madura, negra, en canvi aquest tenia unes aromes de fruita més vermella, més flor, i llavors també té espècies, regalèssia. És un vi molt xulo, però que vol explicar que un vi jove, contràriament al que el mercat coneix, no és el mateix que un vi novell. Bé, doncs això és tot. Us recomano que l'any que ve, a partir del novembre, l'anyada que ve, a partir del novembre busqueu els vins novells catalans, que n'hi ha, no molts però n'hi ha, entre ells el Garrí novell, que el consumiu i que el disfruteu amb companyia i també que ens doneu la vostra opinió sobre aquest vídeo i si voleu fer-nos alguna pregunta, doncs ja ho sabeu. Bé, salut, fins aviat!